Prats Advocats. Ara estava pensant i dic, sí, avui és l'últim dia que ens trobem amb el Javi Prats per aquest any. Javi, bona nit i benvingut. Bona nit, Marí. Com estàs? Jo pensava que dic, igual el Javi me truca avui dient-me que ja arriba fins al gener. Podia ser, eh? Hauria pogut ser, perquè avui amb un esmorzar amb amics, i, però al final m'ha fet pena no venir a despedir. Home, clar que sí, hem de posar el punt i final a l'any. Demà farem un programa especial de Nadal. Per cert, no començarà el magazín a les 9, començarà a 8:15, a les 8:30. Farem de 8:30 a 9:30 i farem un especial de magazín nadalenc. Fins i tot cantarem. Oh, si vols vindre... Vinga, jo vindré a riure. Doncs vine, també seràs benvingut, Bé, avui parlarem d'un tema que, evidentment, ahir va ser protagonista, entre d'altres coses, perquè Lleida, el Pla d'Urgell, Mollerussa, va ser el rei. Sí, molt sonat, no? Molt sonat. Clar, què passa? A veure, Xavi, explica'ns. Què hem de fer si ens toca la loteria? Evidentment, ara parlem de la grossa, del gordo de Navidad. Però moltes vegades no hi pensem que hi ha menys probabilitats de que ens pugui tocar el gordo de Navidad que, per exemple, l'Euromillón o la Primitiva. Però tenen en nacional de qualsevol cap de setmana. Cap de setmana, sí. Bueno, la loteria és una... Diuen que és una sort, que no sort, no? Diuen que la gent que estudia economia, que és poc probable que et toca, però es toca, i cada setmana toca a un o altre, no? Llavors és important saber una mica què fer davant d'aquesta acumulació de diners en tan poc temps i com portar-ho, no? Per evitar acabar, el que diuen sempre, no? Acabar pitjor que estaves abans, no? Perquè, Xavi, què és millor, que toqui poc o que toqui molt? Me diuen que toca un cop a la vida. Llavors, ja, com que toca un cop a la vida i com no tenen set vides, doncs llavors millor que toqui molt, no? Passa que no toca a tothom un cop a la vida, perquè hi ha gent que no ens ha tocat. Sí, a mi juga molt poc. No, jo sé que hi fa la Primitiva, sí. Jo faig la Primitiva. Bueno, diuen que el millor és un cop, no? Un cop i ben administrat. El que passa que s'ha de tenir una mica de cultura financera darrere o deixar aconsellar per alguna persona bona que pugui administrar aquest patrimoni o fer inversions segures, no? Que no, evitar no perdre-ho. Això és molt important el que acabes de dir, perquè moltes vegades se'ns pot anar una mica al cap. Clar, segons en quines quantitats, no? Jo suposo que si toquen 300.000 euros per començar, el gordo, 400 i escaig, menys el 21%, a tu ja t'ingressen 300 i pico. Sí, 300.000, sí. Què dius? Ai, quant hem de pagar? No ho tenies. A veure, jo no diria que no, eh? Sí, però fa uns anys era íntegre, eh? Llavors, clar, això és el dilema, no? Fa uns anys el premi era íntegre, no portava retenció del 20% aquest famós, i ara porta aquesta retenció que ja no la veus. Com que no la veus, doncs ja no la disfrutes, no? És com si, no, com si directament ja el premi és un altre. Fos inferior, sí. Està, però bueno, està molt bé. La loteria és una cosa molt bonica i penso que dona molta felicitat i ajuda molt amb aquelles famílies que els toca realment i no tenen recursos, sí. o que tenen hipoteques o molts deutes i pot ajudar a tapar algun forat. Què passa amb aquest problema quan toquen doncs, aquest de Mollerussa, no? Aquest noi que... Home, o Patrí, que, no, va, jugar, sabem, que va jugar a 7.000 euros... Sí. Ja per començar, jugar-te 7.000 euros a la loteria... Hi ha un número. Jo sé gent que juga i que potser pues, juga 2.000, però no amb un número, no? Compra un dècim a cada bar o a cada post on va, però sí, no acumula tants dècims d'un número sol. Se la va jugar, però ben jugada. Ha sortit bé, de moment. Bueno, aquesta persona diu que té 18 milions d'euros. Què farà amb aquests diners? Nosaltres aconsellem, sobretot, ficar-los al banc, portar els dècims al banc el abans possible, per no perdre'ls, perquè el banc els ingressa, els guarda i els porten al Banc d'Espanya i s'ingressen al compte. Això és el primer que han de fer. Per evitar robatoris, no? No serà el primer cop que han robat a casa d'algú pensant que hi hauria diners o que hi hauria coses d'aquestes. Llavors, abans de res, abans de dir a ningú, ingresseu al banc. Un cop està al banc, és, bueno, depèn del tipus d'edat de la persona, depèn del tipus de perfil inversor, no? Pues fem un montonet, no? Un montonet fixe per la jubilació. Un altre montonet amb una renta garantida o amb un pla fixe que sigui segur i l'altre amb variable o amb tema immobiliari. Poder diversificar una mica la inversió i poder gaudir del diners durant molts anys. No? L'ideal seria el deixar-se aconsellar per algun professional. Clar, sí, també hi ha professionals una mica dubtosos. Això. Clar, pensa que la gent quan té cèntims són diners que, jo sempre ho dic, no? Que no han costat massa d'obtenir, no han costat gaire sacrifici, llavors s'ha gastat molt ràpid, perquè els diners que venen d'un esforç, d'una suor, d'un treball diari, són més lluitats i costa més gastar perquè la compensació ha sigut menys, no? Quan aquests diners cauen molt ràpid al cel, han tingut clients que han gastat molt en molt poc temps, no? I poden arribar a caure en el que sempre es diu, no? Que és, amb 5 anys vista, acaben sent més pobres que eren abans d'obtenir aquest premi. Això hi ha unes estadístiques que deien, no? De que molta gent que els havia tocat la loteria, després de 5 anys estaven igual o pitjor. Això és real, eh? Nosaltres hem vist casos tant en loteria com amb accidents o amb indicacions molt grans d'accidents o de catàstrofes,
que han rebut molts diners en molt poc temps, no han sabut escoltar o no han sabut fer el que tocava fer i llavors demanen préstecs perquè volen comprar, com que tenen diners, i al final acaben impagant els préstecs perquè no tenien capacitat financera o capacitat d'ordre mental per poder assumir aquell import tan gran de diners en tan poc de temps. Això és un tema que volíem tractar-lo avui. Evidentment estem parlant de quantitats molt importants, però si ens anem al dia a dia, això seria també, per exemple, una herència o un regal rebut per un familiar, no? Si nosaltres hem rebut moltes herències amb clients i el primer que han fet és vendre el pis ràpid per gastar els diners, no? I han acabat amb un any que havien rebut 50.000 euros i qualsevol altra persona hagués comprat un piset o l'hagués pogut ficar en lloguer o hagués ficat aquests cèntims al banc per als fills, per a la universitat o per qualsevol cosa de futur, i el que han fet és malgastar-ho, primer, fent de prestamistes, que és molt habitual. La gent que rep diners es tornen prestamistes, però no són ni ricos ni malos, no? Llavors, com que no són ricos, se'ls acaben els cèntims, i com que no són malos, no s'hi tornen. Llavors, acaben estant pitjor que estaven abans. I llavors, és molt important, quan un té diners, però sobretot, diu a poca gent, no publicava al Facebook, no feia tonto por ahí, i sobretot deixar aconsellar per un professional que fiqui una mica d'ordre i una mica d'estabilitat en aquest futur. Parlant d'ordre i estabilitat, hi ha famílies que aquest Nadal ho passaran millor que d'altres perquè van tindre ensurts, havien donat uns diners a compte per comprar-se una casa, per tenir un futur, de sobte aquelles obres s'havien paralitzat, ells havien donat uns diners, no tenien ni casa ni diners. Sí, nosaltres ara, avui hem firmat un acord amb 9 famílies que van comprar 9 cases en Planos a Vilanova de la Barca, i la promotora va fer fallida, va marxar, va tancar la persiana i va desaparèixer, i havia entregat un total de 200.000 euros entre tots, no? Pues han sigut entregues de 25, 20.000, 10.000, 15.000, i ara però han començat avui un procés per reclamar aquests diners al banc que feia aquesta promoció, que va hipotecar l'obra i que era l'encarregada de controlar aquests diners que es fessin servir per l'obra. No va fer això, va tancar la promotora, i hi ha una llei vella que permet reclamar al banc cobrar aquests diners. I avui estem molt contents perquè aquestes famílies han començat el camí per poder recuperar aquests diners que tants fa, doncs, 14 anys que van... Déu-n'hi-do, 14 anys! Sí, nosaltres és una cosa que ho estem fent molta propaganda o molta publicitat, perquè la gent és una època de la seva vida que intenta oblidar, no? Quan tu fas una cosa i et surt malament, intentes curar la ferida. Això és una estafa, no? És una estafa perquè... Bé, és una estafa sí i no, perquè al final és una cosa civil perquè l'obra la van començar. Sí, hagués sigut diferent que l'obra no l'haguessin ficat un totxo, ni n'haguessin tingut un solar, ni haguessin tingut una llicència. Però al final aquesta via ens funciona molt, molt bé, han fet diverses reclamacions ja de diverses promocions de Lleida i de pobles, i són aquests casos que entregaven diners en un contracte privat, feien una transferència, un xec a una promotora, aquesta promotora o feia concurs de creditors o simplement desapareixia, i ara estem reclamant aquests diners als bancs i ens ha funcionat molt bé i la gent està veient com recuperar els seus diners. També és molt interessant que nosaltres no cobrem si ells no cobren, no? Llavors també és un punt d'atractiu per a ells, no? Per poder iniciar la reclamació. Sí, perquè vosaltres lluitareu per aconseguir que aquestes famílies recuperin els diners que van invertir, ja que no tenen la casa, almenys que tinguin els diners que van invertir, no? Hi ha casos molt greus, per exemple, que van fer préstecs pont, hi ha gent que no tenia aquests cèntims d'entrada, aquests 20.000, aquests 15.000, feia un préstec temporal que després inclourien a la hipoteca. Com que aquesta hipoteca no es va fer mai, van haver de tornar aquests diners com un préstec personal. I ho va estar passant molt malament durant molts anys, no? Llavors, nosaltres som conscients d'aquesta problemàtica, som conscients que és una ferida que inicialment estava tancada amb millor o pitjor glòria, i ara tornar a reobrir, doncs estem conscienciats d'això, i per això fem una quota, un percentatge d'èxit, no? Per poder que ells no tinguin que avançar ni els poders, no? Per a ells que ho paguem nosaltres tot. I Javi, això seria per una banda, o sigui, intentar aconseguir aquests diners que, de famílies que ho han passat molt malament durant molt de temps i que ara doncs, poden veure una mica més la llum. I el 2020, doncs, a veure si la cosa pot començar. Quan un projecte d'aquestes característiques, quan s'inicia un camí com aquest, quant de temps pot durar? O no hi ha un temps? Habitualment en aquests processos duren un any i mig. Nosaltres, pel que estem acostumats a portar, entre un any i mig aconseguim una sentència normalment amb èxit i quan la gent comença a recuperar els seus diners. També el cert és que hi ha molts interessos pel mig. O sigui, aquest diner se va entregar fa 15 anys i estem parlant que quasi més puja més el diners d'interessos que el diner em sigui entregat, no? I són imports molt elevats que a la gent pot li fa molta il·lusió el poder tornar a poder recuperar-ho. Això sí. Després tenim l'índex també per poder reclamar les hipoteques. Tenim l'IRPH que està pendent del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que encara no sabem com acabarà, però pinta que també s'ha declarat abusiu i podem reclamar, doncs, aquests
de gent que paga la hipoteca tan alta, no? Que una cosa era clàusula sol, que aquesta ja estan quasi totes acabades, i l'altra cosa és l'IRPH, que era un índex com l'Euribor, i que provoca que la hipoteca pues, que no baixi gaire perquè s'ha ficat un índex quasi fix. I llavors això també ja molts temps en marxa, i esperem poder l'any que ve sortir la sentència aquesta i poder començar a ajudar la gent. Javi, que tinguis molt bon Nadal. Moltes gràcies. I feliç 2020. Espero que podeu continuar amb vosaltres. I nosaltres que continuïs, que vagi molt bé. Disfruta molt amb els nens aquests dies. Són nens molt bonics i bueno, molta il·lusió. Si hi ha nens, sempre és felicitat, eh? Sí, m'ha estat el tio, li fa cada dia besitos i cada dia li dona més menjar. Dic, al final, pobre, aquest tio cagarà molt perquè cada dia s'omple més. Clar, la feina d'ells ara és cuidar-lo. Que vagi molt bé. Nosaltres avui parlarem, entre d'altres coses, el que es pot fer a la Biblioteca Pública de Lleida, aquestes activitats en família. Molt bé. Gràcies. Espai ofert per Prats Advocats.